Avui tornem a ser amb el vent. Per estrany que sembli, a vegades, per insultar-nos, els catalans ens diuen polacos. Però què us uneix amb els polonesos? Avui ho preguntarem a la gent a veure què ens diuen. Som-hi! Per què creu que en els catalans ens diuen polacos? M'imagino que és perquè la Brigada Azul, que és una cosa de la guerra, va anar a Polònia i de Polònia va passar fent moltes coses i parlaven diferent. Llavors, quan un no parla l'idioma de l'imperi, Doncs no sé, perquè Polònia sempre ha estat molt conquerit per molts països i Catalunya doncs, a l'estar també entre els Pirineus també, no ho sé, és una teoria meva. Suposo que pel fet de que no ens entenen a l'hora que parlem, ¿vale? Que deuen pensar que con que parlem tan raro como los polacos, que no hay Dios que los entienda, porque no hablan en cristiano. Suposo que deu ser alguna cosa així. Jo què sé, potser allà són així com una mica, els cataloguen una mica de garrepes, com el que se'ns veu des d'aquí a Catalunya. No ho sé, no tinc ni idea, és per dir alguna cosa, com si ens assembléssim a ells. Penso que som dos pobles diferents, cada un amb les seves característiques i les seves cultures, i bueno, a vegades hi ha comparacions d'aquestes que tampoc saps molt bé d'on te surten, que potser els ha dit algú a la ràdio o a la televisió o el que sigui, i ja s'han fet dogma de fe, que diuen, no? O sigui que no. Per què creieu que als catalans de vegades se'ls hi diu polacos? Bé, això és perquè la gent de la profunda d'Espanya, jo suposo que ens tenen l'odi. O potser perquè parlem raro, no? Suposo que deu venir d'aquí, que el català al final és diferent que l'espanyol i sentien parlar català i diuen, hòstia, aquests polacos, no? Aquests de fora. No ho sé, la teoria és aquesta, la meva. Bueno, però els polacs buscaven també la independència com nosaltres i ens tracten com ells. És l'única cosa que se m'acut, però no se m'acut res més. Jo crec que és la llengua. Per exemple, jo soc estudiant de la llengua russa i els sons són una mica semblants. Els vocals, hi ha un fenomen en català i en rus i en anglès també, i aquestes llengües, quan un vocal no porta l'estrès de la paraula, no és el mateix. Per exemple, a l'espanyol, un A sempre és un A, i O, però en anglès, rus i català, un E seria A, en rus seria O, A. O sigui, em sonava que alguna havia passat amb els alemanys i els polonesos, no sé, una història d'aquestes, però no me'n recordo. Perquè són freds? És que no en tinc ni idea, la veritat. Perquè són freds, és que no sé de què pot venir. D'altres conceptes, poder sí, quan parlem de xarnegos o aquestes coses, però polacs jo no ho havia sentit mai. Poder perquè són freds. Sempre us expliquem els avantatges que podeu obtenir fent-vos membres de la comunitat, però si el que voleu fer és fer-nos una aportació puntual per donar suport al projecte, ho podeu fer amb el botó que trobareu una mica més a la dreta del m'agrada aquí sota, que té forma de cor i el símbol del dòlar a dintre. Allà ens podeu fer una donació, que sempre són molt benvingudes i ens fan molta il·lusió. Tot i això, us deixem l'enllaç de la nostra comunitat per veure tots els avantatges que tenen els aprenents de català. I ara continuem amb el vídeo. I què creus que ens uneix els polonesos i els catalans? Creus que tenim alguna cosa en comú o que ens assemblem o ens diferenciem en alguna cosa? Home, que estimem el nostre país, no? Em sembla. La Polònia és un referent d'una nació que ha estat molt atacada i molt dominada, amb moltes guerres, no? I llavors tenen un sentit de nació molt profund, no? I aquí a Catalunya hi ha gent que també estima tota la seva pàtria, hi ha gent que estima també Espanya, hi ha de tot, no? O sigui que en aquest sentit, o de gent que ve benvinguda, però sí que és veritat que el català estima la seva terra, això és veritat. Bueno, penso que està bé, no sé, no penso que sigui una cosa dolenta. Bueno, ara mateix el més pròxim que tenim és el Lewandowski, no?, del Barça. No,
Hòstia, no ho sé. Clar, jo ara tiraré cap a casa, Jo crec que som gent molt humil, molt treballadora, som gent molt de casa, molt de família. Bueno, no sé, són coses bones, però, bueno, vull veure coses bones. Que anem tots cap a casa, ràpid, d'hora, no fem vida social, diguem-ho així, al sortir de la feina, com en altres llocs. I això, semblances i diferències. No m'he parat mai a pensar quines diferències tenim amb altres cultures o altres societats, la veritat. No sé, potser no en tenim cap de diferència. Però com que són molt treballadors, no sé, potser té a veure amb això. Bé, no ho sé, jo veig com gent treballadora. La meva imatge que m'he d'entrada és això. I els catalans també, potser amb accés també, Ens podries explicar el que sàpigues sobre Polònia, el país, o la seva gent, o la cultura, o algun personatge polonès il·lustre que sàpigues, que et vingui en ment, el que sàpigues sobre Polònia? A veure, Polònia és un país del nord-est d'Europa, ha patit moltes transformacions en els darrers segles, no? És una gent que se dedica principalment a l'agricultura i molt a la mineria, sobretot a la part del sud, de Silèsia. Doncs el que jo sé del país és que hi vaig anar-hi i la gent, en principi, o sigui, el que em vaig trobar jo és gent molt acollidora, gent que ha patit molt perquè va patir el comunisme, va patir la Segona Guerra Mundial, són gent molt soferta. I jo crec que això també ho tenim els catalans, que som gent molt soferta, que les coses ens donen patacades i ens aixequem sempre. Bueno, no sé, i crec que els polonesos també ho tenen, això. Bueno, que ha estat també dominada per un país comunista, amb una dictadura comunista, i que, a diferència de Txecoslovàquia o Hongria, va fer una transició sense guerra, no? Tot amb una llei marcial i una sèrie de coses va fer això. TV3, Polònia i Cracòvia, res més. Què és això de Cracòvia? Era un programa que van fer els de TV3 amb en Soler, Antoni Soler i companyia, i han fet un llibre que ell també el té, que li vaig comprar, un llibre de fotos i de coses, res més. De què anava el programa? Bueno, sí, era un programa d'humor. La fotença de tothom, com sempre fan, sempre de conyes, Què ens podries dir de Polònia? Què en saps? Va estar invaïda, no?, dels primers països invaïts per Hitler a la Segona Guerra Mundial, no? Va tenir diversos camps de concentració, també. La moneda és l'Sloti, i una persona cèlebre és Joan Pau II. Joan Pau II era un polonès que va ser un gran papa, un papa superrenovador de l'Església. Jo li tinc molta devoció a Joan Pau II. Varsòvia, no?, és la capital, va estar bastant castigada, i diria que Cracòvia potser és més bonic, no?, està més ben conservat, no? Famosos, el papa Sant Joan Pau II, el que més, des de luego. O sigui, tota una personalitat, tant si ets creient com si no ets creient, sembla que és un personatge del segle XX, digne de conèixer i de conèixer totes les coses que ha fet, no? Bueno, i el Lewandowski, no?, del Barça, sí. Un bon fitxatge o no? O aprofitem els pròxims 2 anys o ja s'haurà acabat. A veure, també estava el Walesa, que va fer tot el sindicat de Solidarnosc, el Jaruzelski, que va ser president durant la transició, que també va jugar un paper important. Home, el pianista, en Chopin, Chopin és d'allà, i Varsòvia més o menys ho conec, Cracòvia també, que és molt més maco que Varsòvia, com Barcelona és més maco que Madrid. I coneixes, per exemple, un altre personatge il·lustre que és Marie Curie? Sí, home, no sabia que era polonesa, però. Doncs mira, sí. Va descobrir ara la penicil·lina, no. No ho sé, una d'aquestes coses, no ho sé. Però sí, una científica, dona, superimportant. Va inventar el poloni o alguna cosa així, crec. I la radiació o alguna cosa així. Ho van fer primer, Anna. No me'n recordo pas. Home, el Polònia, això sí que tenim l'enllaç aquest, i no sé si també el Koniec, aquell que els que són més grans, quan érem petits, que tampoc no hi havia, lògicament, ni Club Super 3 ni de més, i teníem aquells que deurien ser polonosos, no ho sé, dibuixos animats, diguem-ho així, que eren els
coniac. A part d'això, em sembla que poca cosa més. Són persones molt treballadores, també el tema de la beguda, potser que fan un excés de... Bueno, n'hi ha molts que beuen i... Sí, són molt entregats amb la feina. Podries explicar per algú que no ha vist mai la tele catalana què és el Polònia? És un programa que han de veure segur si estan per aquí o el poden agafar. És satíric, amb molt d'humor i vull dir, diu les coses molt clares, reparteix llenya a tothom, per molt que quan són d'un partit diuen que fa més canya a l'altre i els de l'altre diuen que només toquem aquells, però crec que els hi toca al cap una mica a tots, i jo estic a dintre d'un partit polític i també et dic que reparteixen a tort i a dret i em sembla molt bé, perquè a més no es pot perdre això, ni es pot perdre l'humor, evidentment. M'estranya molt que per Nadal el que facin sigui agafar una carpa, posar-la a la banyera per menjar-se-la per Nadal. Jo prefereixo el tió. No en tenim ni idea, a veure com va això, què fan? Segons m'han dit, és tradició popular d'agafar una carpa, cuidar-la a casa i engreixar-se-la i menjar-se-la el dia de Nadal. Ho trobo molt estrany. No ho havia sentit mai. Suposo que és veritat, perquè m'ho han dit. I fins aquí el vídeo d'avui. Quina de les teories creu que és la més encertada? En teniu alguna de diferent? Escriviu-nos-ho en els comentaris, que ens fa molta il·lusió llegir-vos i us responem a tots. Adeu! Allò que passa que el món és molt complicat i amb la política, si no en vius, val més no ficar-te.